Hola, jo sóc Snow. Avui som 14 d'agost de 2025. Hi ha un anunci que... Què en penses? Intel·ligència artificial o no? És intel·ligència artificial. Dos coses. La primera, no m'agrada l'estil. És enfocar i a la segona, una pista. El mirall. Està al revés. És al revés. És al revés! I bona foto, però no és real. No és real. Un futur, un any o 2 anys o 5 anys seran envaïts per intel·ligència artificial. Fa por que rebel·li contra els humans. Un any o 2 anys o 5 anys, pensa en aquest vídeo. He canviat una configuració, la A i el AA. Ara la A i la S. I la S, el stop, he posat la C. I em fa mandra. Mandra. Els ploms. És el que ja passa. Adeu, que vagi bé. I a la nit més. I demà també. Avui. Adeu.